Bon dia, éssers de llum. En el vídeo d'avui farem un ritual per tenir prosperitat i abundància durant molt i molt de temps. El ritual se fa cada primer diumenge de cada mes. Agafam un tassó amb aigua, li posam una cullerada de sal, removem, deixem el tassó d'aigua reposar durant una hora o més. Podeu deixar-ho sempre dins l'horari de primer diumenge de cada mes. O sigui, podeu fer-ho des de les 12 de la matinada, que és quan comença el dia legalment, segons les hores, fins a les 11:59 d'aquell mateix dia, del vespre. Mentre està reposant, renta't les mans, o sigui, s'han de tenir les mans netes, i el que has de fer després és el següent. Agafes el tassó, te'n vas a la cuina o a l'excusat, és igual, te vas tirant l'aigua i dius: sal purificadora, jo te demano que me duguis prosperitat i abundància en aquesta casa, perquè no li falti de res en aquesta casa, perquè no falti a dobbers. Ho dic per meu bé, per bé de tot l'univers, i en pau i amor de l'univers. Després, o sigui, te vas passant l'aigua per les dues mans. Després, no vas i t'eixugues. No. El que has de fer és toques les mans o això, i te visualitzes fent això, sent pròsper, tenint prosperitat, tenint abundància i tenint de tot, fins que s'eixuguin les mans. O sigui, i això se pot fer cada primer diumenge de cada mes. Que teniu un objectiu i tal, visualitza l'objectiu. Que no tens un objectiu, però que el teu objectiu és simplement que no li falti de res a la casa, que tinguis tot bé sempre. També, no importa visualitzis, però allà hi ha la màgia, sempre fer-ho amb fe de que passaran coses bones, de que si no han passat totes les coses bones que passaran, de que tindràs sempre dobbers disponibles i que t'aniran molt bé les coses. Si t'ha agradat el vídeo, dona-li like, subscriu-te, i aquí aviat hi haurà més vídeos.